Ah, aquesta obra és de La Calòrica, doncs hi anirem segur. És una frase que potser has sentit a les portes del teatre i és que ara mateix el nervi de les arts escèniques passa a través de les mans de Joan Llagó. Ell és dramaturg, guionista, director escènic i sí, també és membre fundador de la companyia teatral La Calòrica. Tant si ets gaire del teatre com si no, segur que has sentit a parlar d'obres com Fairfly, Els ocells o Le Congrès et Marchepa. Tots són obres que han recollit premis, reconeixement per part de la crítica i també del públic, que al final és el que importa. Més enllà d'intentar tirar endavant una companyia teatral, que déu-n'hi-do, ara en parlarem, el Joan també ha treballat en adaptacions i textos propis. L'última, Entrevistes breus amb dones excepcionals, estrenada al TNC sota direcció de Mònica Bofill, és un late show nord-americà un pèl especial. Ja veureu, ja m'explicareu. Joan, benvingut a Nervi. Moltes gràcies. Quines ganes tenia jo d'aquesta conversa. Pues jo també. Ara estàs nerviós? Estàs nerviós? M'agrada, ja que anem filant amb això. De moment ho estem fent bé, clar. Sí. Iago, comencem pels inicis. Tu sé que vas estudiar interpretació de ben petit. Sí. D'on et ve això del teatre? La teva família era de gaire del teatre? No, en realitat no gaire. Jo crec que em ve de que no era bo amb cap altre extraescolar, no? No he sigut mai esportista, no hi havia res que fes particularment bé. I em va venir de gust. Començàvem a fer teatre amb els amics al col·le, i aquesta cosa d'inventar-te històries, a mi sempre m'ha fet molta gràcia. Jo de petit volia ser guionista de dibuixos animats. Quan vaig entendre que hi havia algú que escrivia els dibuixos animats, vaig dir, ala, jo em vull dedicar al que es dedica aquesta persona. Vull estar al darrere de Bola de Drac. Exacte, qui està al darrere de Bola de Drac? Jo vull treballar amb aquesta gent. Volia ser tu. Escolta, t'he escoltat dir que tu escrius per estrenar. Com saps que un text està preparat o serà en un futur un espectacle? Perquè tu també has treballat en sèries, vas estrenar una i B3. Què és el que fa que un text sigui una obra? Doncs no ho saps, la realitat. Jo tinc la sort de que quasi la majoria de projectes que he tirat endavant els he tirat endavant amb la meva companyia i això fa que la majoria de vegades tu comences a escriure amb una data d'estrena o amb una data d'estrena aproximada. Aleshores, lamentablement hi ha un dia que et diuen bueno, tu, ja no li pots donar més voltes al text, com estigui, hem de ficar-nos a la sala d'assaig. I sí que tens l'oportunitat de, durant la sala d'assaig, doncs intervenir, formar part i fer els canvis que trobes necessaris, però en la meva experiència no hi ha un dia que pensis això està perfecte, això està acabat, podem portar-ho ja al forn, sinó que simplement hi ha un dia que la vida ja no et deixa seguir trastejant l'obra i aquest dia és el dia que dius doncs així es queda, no? I sempre tens molta inseguretat de si estava realment a punt el material. Canviaries coses, eh? D'aquests que encara estàs amb la llibreteta ja dient... Okay. Canviaria i canvio coses. Després, amb la companyia, com tenim la sort, també, que alguns projectes han fet una vida molt llarga, arriba un moment que els actors no em deixen. Diuen, bueno, ja. O sigui, no t'agafen el telèfon. Ara no em pots venir 5 anys més tard a dir-me, no, és que aquesta frase no s'entén. Si s'ha entès 5 anys, deixa-ho així, no? Però sí, a mi m'agrada molt estar a sobre i canviar coses. Ets el terror dels actors, estic veient una mica. Jo crec que tots som el terror de tots, perquè ells també hem canviat moltes coses sense demanar-nos cap permís i, en el fons, ens... Vull dir, és una mena de negociació constant, no? De dir, mira, jo et deixo que t'inventis aquesta frase, que em canviïs aquest acudit, que afegeixis aquesta morcilla, però, tio, això digue-m'ho bé, no? I, aleshores, has de fer com una negociació constant i anar arribant a consensos. Parlem dels inicis de La Calòrica, perquè, si no tinc mal entès, és un grup de treball dins de l'Institut del Teatre. Tu creus que estaries dins d'una companyia si no hagués estat per aquest moment de... Va, ajunteu-vos i treballeu junts. Segurament no. Hi ha una cosa de que l'origen de La Calòrica és accidental i ocupacional. Vull dir, hi havia aquesta cosa de dir o ens fem els projectes nosaltres o no treballarem, perquè no ens vindran a buscar, a mi no em vindran a buscar per escriure Bola de Drac i els actors i les actrius no es vindran a buscar per fer un càsting, perquè en aquell moment, senzillament, no hi havia càstings, com ara n'hi ha poquíssims, càstings oberts, etc. Aleshores és, va, ajuntem-nos i fem una cosa. Curiosament, la vida va provocar aquesta sensació d'estar treballant i dir, ei, estem treballant bé junts. Aleshores, què ens impedeix sortir d'aquí i fer-ne una altra, i una altra, i una altra, i una altra, no? Però... L'origen ve de que d'alguna manera ens havíem d'inventar alguna cosa per fer, perquè estar a casa nostra esperant que ens truquessin simplement no era una opció. Mira ara.
Clar, clar, i suposo que la cosa no ha canviat gaire, però estem molt contents de que nosaltres haver arribat al lloc on estem, sí, sí. El teatre és una disciplina que, a diferència d'altres, encara signa de forma col·lectiva. I per mi no dista tant un equip darrere d'una obra teatral, de, per exemple, un rodatge, una sèrie o una pel·lícula. Però, en canvi, al cine sí que veiem aquestes, no, signatures més individuals, més pròpies. Per què creus que passa això? Clar, realment el teatre és un art, és una forma de creació inevitablement col·lectiva. O sigui, una persona sola no pot fer teatre. D'entrada hi ha una persona que mira, no? Vull dir, encara que sigui a la sala d'assaig, fent el paper de director, directora, fent el paper d'espectador, espectadora, però hi ha d'haver una persona que fa i una altra persona que mira i que, diguem, calcula, avalua si els signes s'estan fent arribar bé, si els significats coincideixen amb el que el creador té la intenció de dir, i no ho sé, jo crec que pels que ens dediquem a les arts escèniques aquest estat ens resulta absolutament natural i inevitable. I ens barallem entre nosaltres i tenim egos, evidentment, totes aquestes coses. Però crec que el concepte de l'individu, el concepte del creador, està més deixat de banda. Clar. I l'obra està més en el centre. Crec que aquí els que han de prendre nota són els del cinema i no pas vosaltres, perquè en realitat el que estaves explicant és ben bé mateix que en el cinema. Una persona sola no pot fer una pel·lícula. Segur que passa. I els que venim de les arts escèniques, quan veiem un rodatge de cine, per exemple, jo quan he vist un rodatge de cine, d'audiovisual, d'alguna manera commou aquests equips enormes de tanta gent treballant com soldats, no? Tothom fent el que ha de fer, tothom estant en el seu lloc. És, crec que, inevitable que hi hagi, o que moltes vegades hi hagi, sistemes una mica més industrials, no? De dir, bueno, jo sóc conscient de la meva parcel·la, la meva part. En teatre, el normal és que tothom s'acabi sentint igual de creador de la peça, perquè som equips petits treballant durant molt de temps en una cosa molt concreta, no? A més, tots teniu, com en els vostres rols, també una miqueta de l'altre rol, no? Una miqueta de... M'agrada una mica director escènic, m'agrada una miqueta aquest punt... Clar, en el meu cas, en el cas de la Calòrica, ens ha passat molt. Jo no sóc escenògraf, no sabria dissenyar, no sabria fer una escenografia, no sabria fer un vestuari, però de la mateixa manera que l'Albert Pasqual, que és l'escenògraf i figurinista amb el que treballem sempre, ell diu tot el que senti que ha de dir sobre el text, jo també dic coses sobre l'escenografia i el vestuari, no des del no ho facis així, fes-ho així, perquè jo no tinc ni idea, però opines, participes, i d'alguna manera... Jo crec que la nostra feina ha sigut trobar un llenguatge que ens permetés parlar, dir-nos-ho tot, de manera que tothom se senti content, que a tothom li diverteixi el que estem fent, sense entrar en la parcel·la de l'altre i sense dir-li a l'altre com ha de fer la seva feina, no? Que no és el que fem, però d'alguna manera que tenir aquesta sensació d'estem remant tots a la mateixa direcció. Més assembleari, hem de prendre tots notes, ara ja ho he vist clar. Sí, és guai, parlar molt. Clar. I barallar-te i aprendre a barallar-te, no? O sigui, les discussions és on surten les bones idees, sí, normalment. Sí, si tens paciència, sí. És un molt bon moment de la Calòrica, ja ho deia a l'inici, però crec que tu i jo sabem que el públic català, igual que som molt ràpids en elevar referents i aquest boca-orella tan expansiu, també és molt ràpid al passar al... No n'hi ha per tant. Et fa por que arribi aquest moment? Portem 3 o 4 anys aterroritzats amb l'inevitable arribada d'aquest moment, amb la sensació de que no acaba d'arribar, amb la sensació de que potser el dia que arribi no ens n'adonem. Potser no ho sabem veure, potser no sabem veure que ja no som rellevants o que som menys rellevants dins del debat creatiu i que la gent simplement se n'ha cansat i que ja vale d'estrenar una cosa cada any i de tornar a fer el Fair Fly de fa 7 anys. No ho sé, i sincerament és una por que en moments ens ha resultat molt paralitzant, però al final hem decidit deixar-la en el territori de cadascú i dels seus terapeutes, perquè què fas si no? Et quedes a casa i no fas res. Mm-hmm. Aleshores hem dit, nosaltres estem contents amb el que fem, anem a veure les nostres obres i encara no ens semblen una merda, potser hi ha un dia que miraré el que hem fet i dic, ui, això és una merda, però com aquest dia de moment no ha arribat, doncs seguim treballant. Heu de seguir tirant i tant. Parlem dels textos propis, entrevistes breus amb dones excepcionals. És un text, si no m'equivoco, de fa més de 7 anys, que es va estrenar a França i al Canadà. Ara arriba aquí. Tu com t'enfrontes a aquest text, també tenint en compte la teva evolució com a autor, que tu també has experimentat, has jugat amb el teatre, has fet les teves coses, i ara et trobes un text com que estava, entenc, en un calaix. Sí. Com ha estat aquesta experiència? La veritat és que és difícil, també fa molta por. Jo la vaig viure per primera vegada quan amb la Calòrica vam recuperar la feíssima enfermedad de mi triste muerte de la reina Isabel I el 2020, una obra feta el 2010. Aleshores,
Clar, el teu primer instint, quan rellegeixes un material amb el que fa anys que no t'ha relacionat, creus, que el tens molt mitificat en el teu cap, però que en realitat no te l'has tornat a llegir, és que et ve de gust canviar-ho tot. Però després t'agafa aquest atac de respecte amb el teu jo de fa 10 anys, que sens dubte no era menys intel·ligent. Potser tenia menys experiència, però potser tenia més creativitat, més impuls, més empenta, més innocència. Aleshores, és molt important mantenir una conversa sana amb el teu jo del passat i creure que si el teu jo del passat va pensar que la millor decisió era escriure l'escena d'aquesta manera, per alguna raó serà. Aleshores, això no vol dir que no es pugui tocar res, però jo crec que és molt important ser conscient de que tampoc pots entrar a machete. Aquí, en aquest cas, amb Entrevistes Breus, tinc la sort de que la Mònica, la directora, la Mònica Bofill, m'ha acompanyat molt en aquest camí. I jo vaig anar a mirar i dir, Mònica, això interessa o és una cosa com de... Sí, no, això interessa. Això, altre, en canvi, doncs no m'he de donar-li una volta. I hem afegit escenes, hem canviat coses, hem eliminat coses i definitivament estic més content de la versió actual que de la versió original. Però no és una feina fàcil relacionar-te amb el teu jo de fa temps. Clar. Ara que parlaves de la Mònica, acostumats a la dupla que sou a la Calòrica, tu de dramaturg, i l'Israel Solà de director, quan et trobes, diguem, amb altres mètodes de treball, amb directores com també en el tot el que passarà a partir d'ara, que estava la Glòria, com és per tu aquest moment d'adaptar-se? És molt interessant. Jo crec que tots els que treballem a la Calòrica estem supercontents de formar part d'un col·lectiu permanent que treballa, diguem, les mateixes cares a la mateixa sala des de fa molt de temps, però també és superguai treballar amb gent nova. Superxulo treballar amb actors i actrius que no siguin els actors i actrius de sempre. Pels actors i actrius deuen estar contentíssims de tant en tant fer una obra que no sigui meva, no? I a mi també m'agrada treballar amb altres directors i directores i veure altres maneres d'enfocar el treball, altres camins. Hi ha coses que de cop et semblen estranyes, no? Que dius, ui, què està fent? I dius, ah, no, però mira, que està arribant a aquest lloc. I això és molt xulo, molt enriquidor, i al final sempre hi ha coses que les veus, t'interessen, les robes i te les emportes a... En el meu cas, a la meva companyia o... No sé, estic superagraït de tenir l'oportunitat de treballar amb gent que no, inclús, pràcticament no coneixia personalment, però que havia vist la seva feina i em semblava xula, i tant de bo n'hi hagi moltes més. Clar, són com aprenentatges, com cursos, claro, no? Intensius, sí, d'alguna manera. Sí. De teatre. A les teves obres, el que més caracteritza és que hi ha política, hi ha compromís social, hi ha medi ambient, però també hi ha humor. Però costa molt fer riure. Sí. A mi, en realitat, no visc l'humor i la comèdia com un gran esforç. Tinc la sensació que és que és la manera que tenen els meus personatges de parlar. Tinc la sensació que no sabria fer-ho d'una altra forma. Vull dir que no és una cosa que me curro mucho, sinó que em surt així i estic supercontent, perquè personalment, com a espectador de tele, de sèries, de cine, el que més veig és comèdies, i a mi el que més m'agrada és riure. El que sí que a vegades costa és trobar l'humor en el principi dels projectes. Per què? Perquè a vegades el món no fa gràcia, la vida no fa gràcia, i és de dir, i ara ens hem de posar aquí a fer bromes d'aquest tema, quan realment costa... El que més costa és trobar l'humor per posar-te a treballar. Però un cop estàs treballant, no sé com dir-ho, jo tinc la sensació que els meus personatges parlen d'aquesta manera, i que gairebé, si intentés que em parlessin d'una altra, potser no em sortiria bé. A més, fas una cosa molt, molt especial, que és fer que l'espectador rigui d'un mateix, no? Al final, quan ajuntes humor amb aquesta crítica social, tu estàs veient una obra de la Calòrica i t'estàs rient de tu mateix. I això és difícil. Sí, a la vegada, amb la Calòrica sempre diem que és el nostre llenguatge, o sigui, és la nostra manera de comunicar-nos entre nosaltres. Enriant-nos de nosaltres mateixos, de l'altre, però vull dir que en una reunió de feina també ho fem. També, avui vinc d'una reunió de feina a la Calòrica en què hem plorat de riure per una tonteria, no? Puc venir alguna? Pots venir quan vulguis. A vegades són rotllo, però a vegades són rotllo, però a vegades són molt divertides. Vull dir, i això suposo que també neix molt de les inseguretats pròpies de cadascun. Vull dir, tu el primer que fas és te'n fots de tu mateix, perquè no et vols donar importància. Jo soc un capullo com tu, jo estic aquí fent una cosa, però tampoc t'ho prenguis molt en sèrio. Aleshores, te'n rius de tu, fas que l'espectador s'hi senti reconegut, que es rigui d'ell mateix, que tots plegats acabem rient. Però perquè a mi la cosa de prendre'n seriosament, de dir, no, és que el que estic dient és molt important i necessito que et concentris molt en escoltar-me, em costa més. El teatre ha d'explicar veritats? Pot canviar les coses? Jo penso que hem de pensar que pot canviar les coses. O millor dit,
Jo crec que hem de tenir la maduresa de dir que el teatre en si mateix no canvia res. Que jo faci una obra sobre l'emergència climàtica o que faci una obra sobre el conflicte de Palestina no canvia res. No creus? Però ens recorda constantment que nosaltres tenim la capacitat de canviar les coses. Perquè veiem uns personatges que canvien el món al seu voltant, veiem uns personatges que porten a terme... que tenen actituds actives i que porten a terme accions i que intenten coses que els hi surten o que no els hi surten i veiem que aconsegueixen coses. I d'alguna manera ens recorda que canviar el món, tan gran com sona, està més a les nostres mans del que ens pensem. Aleshores, crec que anar a veure una obra ecologista no et converteix en una persona ecologista, però si veus una obra en el que, no sé, es reforcen determinats imaginaris i surts d'allà amb aquesta idea, doncs d'alguna manera surts pensant, vale, potser puc fer alguna cosa. Construeix pensament crític, clar que sí. Has de fer que la gent vagi al teatre. Sí, sí, sí. I al final, recordar que anar al teatre és no ho sé, és un exercici comunitari. Sí, sí. És l'exercici comunitari més vàlid que jo penso que es puc fer, ja que, pobre de mi, soc una persona descreguda que no puc anar a ritus religiosos, però aleshores anar al teatre és trobar-te amb la teva gent, sentir una conversa, per formar part d'una conversa i, no ho sé, sortir allà recordant-te que estàs envoltat de persones com tu. I les converses també que generen del teatre, que exacte, també sí, sí. Són molt importants. Ara passem al nostre test. Què té més nervi? Entenent nervi com a vitalitat, força, excitació... El dia de l'estrena, amb personalitats, amb famoseo, o el dia que ve la família? Clar, jo el dia de l'estrena amb famoseo em poso molt nerviós. Sí, em poso molt nerviós. Poso la meva cara de, t'ha agradat? Gràcies. I em quedo fent això durant 10 hores. A la porta, no? Sí. La família sempre penso, ja en parlarem. Sí. Després són crítics? Després són crítics, sí. Sí, però a mi m'agrada molt, fa molta il·lusió. També hi ha una cosa, hòstia, que et vegi la teva família fer això, a mi m'agrada molt. Home, sí. Omple de boig. El famoseu fa més por. Un dia que el públic riu moltíssim o un dia que no hi ha gaire tos? És el dia que la gent ha agafat carmelets de casa. Què prefereixes? Doncs a mi els dies que la rialla no diguem, no s'ho queda tot, m'acaben semblant funcions molt interessants. Ah, sí. Alguna cosa canvia en la temperatura de la sala, els actors es posen nerviosos, per què no estan rient? I comencen a passar coses rares i normalment acaben sent funcions molt especials. Fer riure o fer plorar? Doncs fer riure i fer plorar. Sí, si, si es pot, si es pot. Tot passant alhora. Si és una opció, és primer fer riure i després fer plorar. Sí, bueno. Sí. La lluita per aquest programa al teatre, arribar al teatre o tenir cada dia les funcions plenes? Moltes vegades la lluita per aquest programa realment posa molt nerviós. I és un camí molt llarg, molt difícil, molt estrany. Com a companyia, nosaltres ara mateix tenim el privilegi d'estar en un lloc en el que si truquem a algú dient tenim un projecte, el més normal és que ens escoltin. Hòstia, però costa molt. I crec que... No ho sé, de la nostra experiència, l'única cosa que podem recollir és que no mola que necessitis 10 o 12 anys de picar pedra i de travessar el desert perquè et comencin a fer una miqueta de cas. Clar. Sobretot per les companyies que venen al darrere. No, pels que venen, absolutament. Clar. Treballar amb els actors de sempre o tastejar amb nous, com va ser amb el Nil Cardoner, per exemple? Doncs treballar amb nous fa nervi. Però fa un nervi meravellós, fa un nervi... Sempre penses, ai, potser no funcionarà, potser no li agradarà, potser no li interessarà, potser l'avorrirà soberanament el que he escrit, però les experiències sempre són superbones, superrefrescants i generen molt aprenentatge. Anar a una sala gran, una sala ben grossa, o allargar molts dies a la cartellera? Clar, les cartelleres llargues, per altra banda, les temporades molt llargues també fan molta por, no? O sigui, hòstia... Es cansarà la gent. Ha d'aguantar, clar, fins quan durarà, no? Nosaltres moltes vegades ens passa, ui, estem venent moltes entrades, està venint molta gent al teatre. Fins quan durarà? Quan començarà l'esgotament, aquest famós esgotament del que parlàvem? I això fa por i moltes vegades els teatres ens donen accés a un informe de venda diari, un link, i reconec que semblem putos bojos que estan comprant bitcoins. Sí, estem tot el dia així, mirant no... a dir, ai, ara compren més, ara compren menys. Sí, ens passa. Tots són números. Tots són putos però números. Més dies en cartellera també permet que funcioni el boca-orella, sí, en certa manera, sí, i que la gent sí. Vagi. Sí, sens dubte. I clar, i el boca-orella a vegades és a favor i a vegades és en contra. Ja. Crec que es parla molt poc. Vull dir, nosaltres també ens ha passat de començar amb una preventa meravellosa i anar veient que la venda baixa, cosa que vol dir que estem tenint antiboca-orella. Vull dir,
Però en qualsevol cas, les temporades llargues tenen aquesta cosa bona. Sí. Què et fa patir més, una mala crítica a Twitter? Vale. Allò que tu vegis, a més, el veus, el tuit? O la crítica d'algú del món del teatre que és referent? Sincerament, em fan patir bastant les dues coses. I a la vegada em fan patir el moment, no? Perquè és, ai, fa mal, perquè fa mal no perquè l'altra persona tingui una mala intenció, sinó perquè, bueno, perquè al final tots estem insegurs, tots estem provant i no sabem si el que estem fent és una puta merda. I quan algú et reafirma, ui, això no m'ha agradat, no m'ha interessat, és desagradable. Però reconec que en els dos casos ho acabes relativitzant. I a mi em dura molt poc l'impacte. Igual que també em dura molt poc l'impacte positiu. Ah, m'ha encantat, m'ha encantat. Dius, que bé, com t'ho agraeixo, sincerament, però al cap dos dies dius, bueno, potser t'ha agradat a tu, però... O potser m'estàs mentint, no ho sé. No ets de gaudir les coses bones, eh? Això s'ha de treballar. Soc d'intentar gaudir les coses bones, però és difícil. S'ha de treballar. On és el nervi per tu ara mateix, Joan? El meu nervi ara mateix... Mira, m'han tret un nervi. M'han fet una endodòncia al queixal i vaig deixar-lo allà a la taula del dentista. El meu nervi és que ara mateix tinc molta feina. Em ve per davant una època de molta... Massa? Sí, segurament massa. Em ve per davant una època de molta exposició, de moltes estrenes, potser de masses, i em fa patir avorrir a la gent, em fa patir massa Joan Llago tot arreu. I una mica tinc el nervi posat aquí. Però bueno, també ho estic gestionant i intentant trobar els espais d'alegria i de gaudir de les I de gaudir del procés. Sí, sí. I nosaltres et seguirem allà on vagi, Joan. Moltíssimes gràcies per venir a Nervi. Moltes gràcies a vosaltres. Molta il·lusió, de veritat. Que bé. En aquesta taula triangular que hem estat.